Hola a tots i a totes. En aquest vídeo aprendreu a fer bot. El bot és un altre d'aquests punts bàsics que necessiteu aprendre per tenir, diguem, els punts bàsics de bolero, a partir dels quals podreu fer altres punts combinats. Si heu recopilat ja sabeu fer ara primer, segon, davant darrere, colzet, sabeu fer molts dels bàsics, però molt falta fer aquest que és fonamental. Sí? Mireu com va. Començam els espais, primer de tot, i comptam. Seria 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. D'acord? I acompanyat amb els braços seria obrim de dalt, des de dalt sempre, i fem 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Mireu com quedaria de costat. Sí? 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Ara l'he fet sense moure'm en el lloc, d'acord? Perquè aquest és el bàsic, el bot bàsic fonamental perquè agafeu el ritme de peus i de braços, d'acord? Ara, normalment, o el més bàsic, se fa també caminant cap endavant, per exemple. Llavors, imagineu que està un rodo, sí? I faríem, començam amb els braços a dalt. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. I com que ara ho feim molt bàsic per aprendre, no estic botant. Si vos fixeu, faig botades. Però l'interessant d'aquest punt, o la graciós, que per això se diu bot, és que quan faig les citres, boti. És a dir, d'aquesta manera. 1, 2 i 3. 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 Però doneu compte que canvia absolutament el ritme del punt, d'acord? Ara el faré de costat perquè ho vegeu i seria 1, 2 i 3. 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 D'acord? Anem a veure com quedaria en música. Acabem de fer una volta i començarem el bot. Sí, sí. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 2 i 3. 1, 2 i 3. Aleja. Ja sabeu com se fa el bot. De moment l'hem fet caminant cap endavant i cap enrere. Això ho podem fer tant en parella com amb un rolo, de tal manera que tots anirien cap a mi. I en altres vídeos ja veureu com aquest bot bàsic vos serveix per combinar-lo amb davant darrere, bot a la dreta i a l'esquerra, davant volta i bot i molts altres bots, d'acord? Ens veiem en el pròxim vídeo. Moltes gràcies!